Fonollosa. Fonollosa és el meu municipi. Benvinguts al Bages. Si el que voleu és aprendre i estar en contacte amb la natura, aquest és el vostre poble. Tenim una escola que mola, unes torres mil·lenàries, una alzina més gran que un gegant i moltes coses més. A Fonollosa estem envoltats de llocs màgics. Corriols, tolls o la necròpolis de la plaça de la Creu, que obre una finestra a la història i al patrimoni de les diferents generacions de campins, que han viscut en aquest indret des d'èpoques molt més antigues. Llocs com Cal Xamal, el Grau, restaurants, cases de turisme rural o botigues com la de Cal Calet, el Rebost o el Forn. També hi tenim el celler del Jaume Andreu. Fins i tot tenim la ruta de les Tres Esglésies, un camí ple de memòria històrica i personatges que semblen sortits d'un pessebre vivent. Som un municipi de cultura i tradicions, com les vesprades, l'Aplec del Grau, la Fira del Menestral, la Nit Viva i el pessebre vivent del Bages. Quantes coses que haurà vist l'Alzina, tant de bo pogués parlar. I qui t'ha dit que no?